torni. Bona. Drac. On. Vull que torni Bola de Drac a TV3 perquè m'agrada i la trobo a faltar. I vull que torni Goku a la TV3 perquè m'agrada Goku. Adeu. Isaac, què fas? No, res. Toca't alguna cosa, no? Vale. Va, vinga. Volem veure Bola de Drac Super en català! Molt bé, quin camehame! Heu vist, senyors de TV3? Aquest és el jovent que ha de pujar. Ha de pujar un jovent amb valors, bàsicament com ens ensenyava Bola de Drac en català. Volem Bola de Drac en català a TV3. Senyors de TV3, compreu els drets. Aquests són els que us ho agrairan. Pau? Sí. I tiraràs camehames? Aviam, tira'ls un camehame. Hola, sóc en Pol I jo l'Imma, i volem que torni Bola de Drac incloent el sopar a TV3. Hola a tots, sóc Cristiano Casares Salou. El motiu del meu missatge és per demanar que TV3 torni a emetre Bola de Drac i compri Dragon Ball Super. Ja portem gairebé 3 anys sense emetre's la sèrie i ja és hora de que torni. Bola de Drac és una sèrie que fomenta molts valors, com el companyerisme, la força de l'amistat, la superació dia a dia. I per tant no pots faltar a la graella de TV3. També demano que emetin totes les pel·lícules i especials de televisió, ja emesos i no emesos. Bola de Drac és un mite que mai morirà. Volem Bola de Drac! Volem Bola de Drac! Volem Bola de Drac a TV3! Benvolguts senyors de TV3, soc Jesús Paz d'Orrenom, de boladrac.cat, i em poso en contacte amb vosaltres per fer-vos una petició, en nom meu i de moltíssima més gent. Com ja sabreu, el 15 de febrer es celebren els 32 anys de l'estrena de Bola de Drac a TV3. Ja portem gairebé 3 anys sense emetre's, i honradament creiem que no s'hauria de treure mai de la graella de la televisió. Per aquest motiu vull manifestar-los la meva petició perquè torneu a emetre Bola de Drac en la seva totalitat i també perquè en compreu la seva nova part, Bola de Drac Super. Bola de Drac ens ha canviat la vida. Quan es va estrenar, ningú s'imaginava l'èxit que tindria, però encara menys podíem imaginar que 32 anys després tingués més èxit i despertés més eufòria avui que en els seus inicis. Les cues enormes als cinemes, de fans de totes les edats, per veure les noves pel·lícules de Bola de Drac, convertint la nova pel·lícula de Bola de Drac Super en l'estrena en català més vista de tota la història del cinema, i el lideratge en audiències setmanals als vespres en són una demostració. El que havia de ser una moda ara s'ha consagrat, i Bola de Drac ha trencat barreres generacionals. Cada dia famílies senceres s'apleguen davant de la televisió per compartir sentiments i emocions. Bola de Drac és una sèrie que porta molts valors, com la força de l'amistat, l'esperit de superació, el no rendir-se, ajudar els més febles. Són valors humans que ens ajuden molt a la nostra vida i que ens fan créixer com a persones. Més enllà d'una sèrie de televisió, Bola de Drac és un fenomen social i cultural molt potent a casa nostra, a Catalunya. Contribueix molt a la immersió lingüística del català. Molts nens i nouvinguts aprenen el català gràcies a les aventures d'en Goku i dels seus amics. La meva petició perquè torni Bola de Drac és una petició popular. Desenes de milers de persones mostren el seu recolzament per aquesta causa, reivindicant i reclamant la seva tornada. I és que volem que Bola de Drac s'emeti sempre, sent un fixe de la programació. Ara, en tots els sentits, tots, es necessita Bola de Drac més que mai. Senyors de TV3, volem que Bola de Drac torni a casa, a TV3, al Super 3. Gràcies. Hola, sóc en Dani de Mataró, tinc 38 anys i ja tornem a ser aquí al 32 aniversari de Bola de Drac. I aquesta vegada vull fer la petició de Bola de Drac una mica diferent. A part de dirigir-me a TV3, vull dirigir-me directament al director de TV3, Enric Sanchís. Senyor Sanchís, vaig veure un vídeo
en què li parlaven d'aquesta petició de bola de drac i de molta gent i va dir que la nostra pretensió era imbècil. Llavors jo crec que aquí d'imbècils no som, perquè si vostè pot a TV3 posar política, que és el que més li interessa i es veu, i tot el que vol, i n'hi ha dibuixos per infants al Super 3, que està el Shin-Chan, està el Doraemon i tot, per què no està el Detectiu Conan, perdó també, que ara m'hem recordat, que són animes, per què no podem tornar a Bola de Drac, ja que els altres animes són d'una altra època? Llavors, sisplau, compri els drets de Bola de Drac Super i totes les pel·lícules que no s'han doblat encara en català, inclòs el que ja teníem en català, vale? Moltes gràcies i sisplau, no som imbècils, som fans i tenim dret a tenir la sèrie de la nostra vida. Que vagi bé, ho aconseguirem! TV3, un any més, seguim reclamant. No ens rendirem, passi el que passi. Bola de Drac en català va ser un fenomen als anys 90 i va marcar moltes generacions. Fins i tot avui en dia segueix marcant generacions. I el que nosaltres volem és que segueixi marcant generacions en un futur. Si us plau, compreu Bola de Drac en català i feu possible aquest somni. No podem permetre que una cosa tan bona com aquesta desaparegui algun dia, perquè si no, Bola de Drac no té sentit. Feu-ho possible, sisplau. Bola de Drac en català, sempre. Hola, què tal? És per demanar si podeu fer el Bola de Drac Super a TV3 i amb les veus originals del Z. També és per demanar si podeu tornar a fer la sèrie original d'en Goku Petit, Bola de Drac Z i el GT, i totes les pel·lícules. I sisplau, no treureu mai més. Moltes gràcies y fins la propera. Buenas tardes. Buenas tardes a todos los señores y señoras directivos y directivas de TV3. He vuelto, pero no he vuelto yo solo. Hemos vuelto otra vez. Todos los fans y todas las fans de TV3 hemos vuelto otra vez. Tercer año, tercer vídeo, tercer año pidiéndoles, suplicándoles que por favor compren los derechos de Bola de Drac. Tenemos ganas de ver Bola de Drac, tenemos ganas de ver Bola de Drac en TV3. Ya saben ustedes, lo saben de sobras, que Bola de Drac, cuando ustedes lo emitían, era una serie que les daba muchísima audiencia. Estoy convencido que era una serie que si nos pusiéramos a ver los numeritos estos de audiencia, dispararían las audiencias. Es una serie que dispara las audiencias en cualquier canal. Cualquier canal que se precie lo sabe, ¿vale? Ustedes lo saben. Ya no nos sirven las excusas de que por cosas de programación no pueden hacerlo y estas cosas. No nos sirven, estas cosas ya no nos sirven. Están muy escuchadas, sí, no, lo siento mucho, no nos sirven. Y nada, pues bueno, a ver si después de este tercer vídeo, después de este tercer año, ya, aunque sea por cansinos, ¿vale? Nos conceden el privilegio de poder ver Bola de Drac en TV3 o en el canal Super 3, vamos, ver lo que es Bola de Drac en catalán. Sí, les puede sonar raro. Un chico habla castellano, nos está pidiendo que emitamos Bola de Drac en catalán. Por mucho que yo hable castellano, yo me he criado viendo Bola de Drac en TV3. No concibo ver Bola de Drac en ningún otro idioma que no sea catalán. He visto Bola de Drac en castellano. Sí, he visto Bola de Drac en castellano. Y pierde la esencia. Lo pierde todo. El mensaje es el mismo, pero le quita chispilla. Los que estamos acostumbrados a ver Bola de Drac en catalán, cuando nos lo ponen en castellano, nos gusta, pero nos falta esa chispilla que le daba el Bola de Drac en catalán. Por favor, señores y señoras de TV3, concédanos este privilegio o este capricho, aunque sea por pesados, pero por favor,
compren los derechos de Bola de Drag y de Bola de Drag Super y emítanlos. Y estoy convencido de que ustedes, si hacen esto, si emiten Bola de Drag y Bola de Drag Super, si compran los derechos, si emiten la serie, emiten la saga, estoy convencido de que serán una de las cadenas más punteras de toda España. Ya no solo de Cataluña, porque de Cataluña es fácil, de toda España. Serían la envidia de toda España. Sí, señores. Buenas noches. Molt bones, senyores i senyors de TV3. Hola, molt bones. Som els Hermanos Z, germans Z, Sí, Iago i Robert. Sí. I enviem aquest missatge perquè, sisplau, tornin a apostar per portar Bola de Drac a TV3. Val? Sí, i que aposteu també, espero, per Bola de Drac Super, no ho oblideu. Exactament, volem que dobleu o feu l'esforç de que es pugui doblar a Bola de Drac Super i ho tinguem. No hi ha cap dubte que serà un gran èxit a tot Catalunya. D'això no en dubta ningú, crec. No, serà, a més, crec que ho sabeu, que serà un rècord d'audiència en cada capítol, allà en el canal on ho emeteu, per tant, sisplau, feu cas a les nostres pregàries i torneu a portar Bola de Drac. Moltes gràcies. Per escoltar-nos. I que vagi molt bé. Ei, salut superguerrers! Un any més volem demanar a TV3 que torni la sèrie de la nostra vida, que és Bola de Drac, i en l'idioma que més ens agrada, que és el català. I bueno, ja de pas, si pot ser, que doblin super al català, que ja estaria super, això. Vinga, tios, una abraçada i ens veiem. Bola de Drac ha de tornar a TV3 perquè és una de les millors sèries que recordo de quan era petit, que va marcar una generació, i crec que és injust que els nanos d'ara no puguin gaudir d'aquesta sèrie, que es van donar tantes coses com el Kamehameha, el Cor Petit, el Full de Tortuga, Canvi de lloc instantani, totes aquestes coses que jo crec que TV3 ja no és TV3 sense aquesta sèrie, és com la seva marca, no? I crec que guanyaria bastant si tornés aquesta sèrie. Penso que avui dia no hi ha sèries com les que posava TV3 abans. I penso que TV3 hauria de posar Bola de Drac. Perquè Bola de Drac era una sèrie original, va marcar una època, la traducció era boníssima, tenia frases mítiques i paraules que jo crec que hi ha nens d'ara que no coneixen, com baliga balaga, ets un sabatot, pelacanyes, hi ha més dies que llonganisses, tot això era boníssim i crec que TV3 perd molt si no posa Bola de Drac un altre cop. Hola, vull que torni Bola de Drac perquè des que existeix TV3 és l'única sèrie que ha valgut la pena en tots aquests anys. Així que, senyors de TV3, vull que torni Bola de Drac. Hola. Hola. Som l'Arantxa I i l'Abram. l'Abram. I la Sally. I volem que s'emeti Bola de Drac en català a TV3, perquè som fans. Esperem que sigui possible ben aviat. Moltes gràcies. Web aquí. Com anam, superguerrers? He preparat aquest escrit que va dirigit a la directiva de TV3, el qual procedeix a llegir-vos. El meu nom és Josep Aguiló, som un mallorquí de 37 anys i des de la meva tendra infantesa, amb uns 6 o 7 anys, que duc veient les grans aventures de Son Goku i companyia, i que avui en dia me segueixen emocionant com quan era petit. El que vull demanar és el mateix que vol tota la fanaticada d'aquesta mítica sèrie d'anime, que és que TV3 compri els drets de Bola de Drac Super i de les seves respectives darreres pel·lícules que s'han realitzat. A part, clar està, vull i volem que la sèrie que ens fa vibrar torni a la seva totalitat i amb els crits com sempre han lluït millor, en versió original. Hem al·lucinat
i se mos han posat els pèls de punta amb la primera transformació en superguerrer de Son Goku contra en Freezer en el planeta Namek. Amb la segona transformació de superguerrer per part d'en Son Gohan contra en Cèl·lula. Amb la tercera fase dels superguerrers dins l'arc del Monstre Bu. Amb la fusió de Goku i Vegeta dins d'aquest mateix arc. I per la meva part, vull seguir al·lucinant amb les pròximes transformacions que surten a Bola de Drac Super, a ser possible en català. Si ho heu pogut aconseguir en el passat, ho podeu tornar a aconseguir en el present i seguir amb les futures sagues amb més força que mai. Ara i sempre, Bola de Drac en català. Més que un anime. M'he criat amb Bola del Drac i vull Bola del Drac en català. TV3, posa Bola del Drac en català. Gràcies. Hola, Verònica, quina col·lecció més xula! T'agrada? És que a mi m'agrada molt Bola de Drac. T'agradaria tornar a veure la sèrie? I tant! Quina llàstima que no ho podem. I això? Doncs perquè a TV3 no fan la sèrie. I què podríem fer llavors? Doncs podríem demanar un desig al Drac Serron, ja que el tinc aquí. Som-hi! Doncs vinga, Drac Serron. Drac Serron! Volem Bola de Drac a TV3. Volem Bola de Drac a TV3. Vinga. Vinga, som-hi! Volem Super en Català. Llum, foc, destrucció. El món pot ser només una runa. Molt bé. Yokoso! Nosaltres, des d'Aventura per Japó, també ens volem unir a aquesta iniciativa. Desitgem, any rere any, que tornin a retransmetre Bola de Drac en català. Nosaltres, com a ferms defensors de l'anime en català i concretament de Bola de Drac, que és la sèrie de la nostra vida i penso que de la de molts, ens volem sumar una vegada més, cada vegada, per fer possible que puguem tornar a veure en Goku i els seus amics parlant en català. Ho aconseguirem. Volem Bola de Drac a TV3! Volem Bola de Drac a TV3! Hola, em dic Rafa Artís, soc de Sant Pere de Ribes i, bueno, què podem dir de Bola de Drac? Podríem dir moltíssimes coses de Bola de Drac, però bàsicament ens ha ensenyat a valorar l'amistat, el valor, la humitat, i ens ha fet riure, ens ha fet plorar, ens ha fet emocionar-nos. No sé, hi ha tantes coses. Bola de Drac Z, Bola de Drac GT, les pel·lícules, les músiques mateix, aquestes músiques que estan sonant, ens porten a... no sé, tot arreu. Jo vaig passant músiques així a la babalà, els inicis, els primers capítols quan en Goku lluita amb en Follet Tortuga, que no sabia qui era ell. No sé. A més, puc comentar que sóc invident i jo vaig veure Bola de Drac quan encara hi veia d'un ull. Vaig arribar a veure Bola de Drac Z i Bola de Drac GT crec que ja no vaig poder veure. Ja només va ser escoltar. Però ja reconeixia les veus, perquè les veus ja les tenien col·locades. La veu de la Bulma, del Goku, Follet Tortuga, en Cor Petit, en Krilin, en Yamcha, en Tenshinhan, en Shaos, la Mai, el Pilaf, etc. I jo les reconec quan les escolto en català. Clar, en castellà he vist Bola de Drac i Bola de Drac Super, però no els reconec, perquè les veus, està clar, no són les mateixes de tots, i no les puc reconèixer fins que no diuen
el qui és, o el criden. A mi Bola de Drac m'ha marcat moltíssim, la veritat. He rigut molt, m'he emocionat, i de veritat que m'ha tocat el cor i, bueno, guardo... Ja heu vist que tinc figures de Bola de Drac, tinc moltes músiques de Bola de Drac, me'n falten moltes, que m'agradaria tenir-les totes, però és una cosa complicada. Però, no sé, jo crec que el TV3 s'hauria de plantejar recuperar Bola de Drac i emetre Bola de Drac Super. Hi ha moltíssims fans de Bola de Drac i molta gent que li agradaria recuperar la nostra meravellosa sèrie. No sé què més dir. Mira, aquí tinc, per exemple, aquesta manta que tapa uns equips de música de Bola de Drac. No sé si està posada bé, recordeu que sóc invident. Si està al revés, ho sento. I aquí baix, per exemple, tinc tota la sèrie de Bola de Drac en DVD. Aquesta és la primera. També tinc la de Bola de Drac GT, està per aquí. I aquí... A veure si ho trobo un moment. Aquí tinc... Aquí... A darrere d'aquestes coses... Aquí, veus? Bola de Drac Z... I les pel·lícules de Bola de Drac. Si no totes, gairebé totes les tinc. Heu vist el Drac Xeren, les boles de drac allà... Tinc una figura d'en Goku fent... Una figura d'en Goku fent... La força universal, que és una làmpara, una llum. Està molt xula, em van regalant coses que saben que m'agrada molt Bola de Drac. I, bueno, jo crec que aquesta sèrie ha mogut masses i li agrada a qualsevol gènere. El nostre gènere, que va ser el primer, als fills, inclús als nets, els agrada Bola de Drac. Potser sí que hi ha alguna de violència, però no és... No és algú que provoqui violència, perquè ja veus, hi ha molta gent que veiem Bola de Drac i som molt bona gent. I té de tot. Bola de Drac té molts personatges, músiques mítiques, escenes que et deixen posen la pell de gallina. És que s'ha de recuperar Bola de Drac en català i han d'emetre Bola de Drac Super en català. Tindran molt d'èxit, tindrà molta audiència i espero que l'acabin traient en DVD, també la de Super, que també me la vull comprar i la vull tenir. I bueno, res, espero que us hagi agradat aquest vídeo i pues res, això, que visca Bola de Drac i esperem que podem recuperar aquesta sèrie tan guapa. Adeu, vagi bé!